El 3 de desembre de 1921, la Junta de Facultad de Filosofia i Lletres va aprovar la creació del Laboratori d'Arqueologia de la Universitat de València. La proposta del professor Luis Gonzalvo París va ser assumida per unanimitat. 99 anys després, el laboratori continua obrint cada dia les seues col·leccions i instal·lacions a la docència i a la investigació. La proposta del professor Gonzalvo combinava dos objectius generals: millorar la formació i professionalització dels estudiants en arqueologia i obrir un espai de trobada amb sectors de la societat valenciana vinculats a l'estudi i protecció de l'arqueologia i del patrimoni. La lectura de l'acta fundacional recull suports institucionals significatius del ministre d'Instrucció Pública, del sotssecretari i del propi rector de la universitat, oferint dues sales en l'edifici històric de la nau, així com de l'alumnat de la facultat. Falten 364 dies per a commemorar el primer centenari de la Fundació del Laboratori d'Arqueologia Milagro Gil Mascarell. Comença el compte enrere.